Tot va començar perquè editant a la Viquipèdia catalana em trobava doncs, en dificultats perquè hi ha certa censura masclista en el moment de crear categories femenines. Em vaig passar olímpicament a Viqui Mujeres intentant fer un camí amb més llibertat i en aquest camí vaig conèixer la Montserrat Boix. Vaig conèixer també la Viquisfera que es fa a Madrid, que és un espai estable de tots els dilluns, que em va semblar que era un bon lloc per reunir-se la gent, per discutir i deixar l'aspecte virtual per veure'ns les cares. És una manera que més les dones ens agrada doncs, compartir i passar l'estona i resoldre problemes entre totes. I va ser quan el 29 de març, per les bones, vaig enviar un correu a un noi que després vindrà, l'Aurelio, i al cap de 5 minuts ja li agradava molt la idea i ja va començar a créixer de tal manera que en menys de 2 mesos s'ha creat l'espai. Tània també s'hi va apuntar i tot ha anat creixent d'una manera un fractal, cada dia tenia un brot més. No? I en aquest espai s'ensenyarà a editar i s'ensenyarà també quins requisits té la Viquipèdia i per què la Viquipèdia ha de ser una bona font de consulta. I per què si no hi som, no, com diu la Patri, no estem al món. No? Per tant, en aquest espai d'ordinador us ensenyarà a editar perquè pugueu marxar a casa sabent, però que pugueu retornar per les consultes tantes vegades com vulgueu, perquè em darà fins juliol amb la idea de que al setembre torni a agafar el curs escolar. Serà 3 hores a la setmana que us la dedicarem a fer créixer doncs les dones editores, a fer créixer les biografies i a anar esborrant tot el que fa el viatge de gènere. És una feina gran, però anirem fent.